Continuem ara amb la segona part de la sessió destinada justament al diàleg i al debat de totes les coses que s'han dit en la primera part. Us recordo que el debat serà, ara presentaré el Jorge Luis Marzo, serà conduït per ell i amb el Marc i la Simona, però que ens agradaria molt també que participéssiu tots vosaltres en aquelles qüestions, reflexions, comentaris i suggerències que us han acudit al llarg de la sessió. Us recordo també els que seguiu per Zoom que les podeu fer a través del xat i que les traslladarem al moderador. I els que esteu aquí a sala hi haurà un micro disponible perquè en qualsevol moment o si no quan el Jorge Luis consideri obrir aquest torn de preguntes. Bé, passo a presentar el Jorge Luis Marzo, que és el moderador del debat. Ell és historiador de l'art, doctor en Estudis Culturals i professor a BAU, Centre d'Estudis d'Arts i Dissenys de Barcelona. Ha desenvolupat nombrosos projectes de recerca nacionals i internacionals en formats curatorials, audiovisuals i editorials, sovint en relació a polítiques d'imatge. El més recent són Tristes Pupilas, Vida y Muerte de las Mascaronas de Proa, La Curva, Patologías Gráficas, Bienal 2064, Actúa en l'emergència, Disseny i pandèmia, Las videntes, Imágenes en la era de la predicción. Sota la cultura de la falsedat, ha publicat After Post Truth, La competencia de lo falso, una història del fake, i va comissariar l'exposició Fake, no és veritat, no és mentida, a l'IBAM de València el 2016. Bé, espero que sigui molt profitosa aquesta sessió d'ara. Gràcies. Gràcies. Hola. Se sent? Molt bé, doncs, gràcies per convidar-me. Són temes que també m'han ocupat una part del meu cap i temps i moltes gràcies també per les vostres presentacions, que ha estat un plaer sentir-vos i a totes també per venir. Espero que ja us heu descongelat perquè jo estava allà com un temparo de hielo, però penso que hem baixat una mica la refrigeració. Això mateix, també recordar-vos que els que sou presents, si teniu cap cosa, passarem després a torn de preguntes a través de micro i els que esteu online a través del Zoom. Jo aniré mirant el mòbil, no patiu, no és que m'estigui desinformant, sinó bàsicament que estic pendent del que m'ho enviïn a mi via WhatsApp. Doncs una mica, si em permeteu, fer una petitíssima introducció general, una mica perquè la idea jo crec que seria també baixar tot el que s'ha comentat cap al terreny que presideix el títol, que és la idea del museu, l'entorn del museu, de l'agència del museu i l'agència del patrimoni, i jo crec que s'han dit moltes coses que seran fàcils, diguem, d'encaminar cap allà. Podríem començar, acabo de recordar una anècdota, el Joan Fontcuberta va fer una exposició que es deia Fauna 1981 al Museu Zoològic de Barcelona, segurament moltes ja heu sentit a parlar o fins i tot la vau visitar, on el que feia era una exposició amb material editat, és a dir, eren animals que no havien existit, amb taxidèrmia, diguem, a través d'un format molt d'autoritat acadèmica, a través de textos que s'havien trobat en diaris de naturalistes, en fi, diguem, tot el que esperem d'un museu de la ciència. Tot era fals, en principi, i llavors m'explicava una anècdota al Joan molt interessant que em deia que hi havia un pare, ell havia anat allà d'amagatotis a veure com la gent reaccionava, i llavors, mentre estava caminant, es va trobar un pare amb un fill i el fill li anava dient, diu, papa, tot això és raro. Tot això és raro perquè els mamífers no poden tenir 5 potes, com m'ho han dit a classe, o que no sé què, no sé quants. I el pare estava dient, calla, que pesat que ets, deixa'm en pau, no sé què. I el nen anava insistint fins que, això m'ho va explicar el Joan, i finalment el nen li va dir, papa, que això no, que ens estan colant, no? I es va parar i va començar a cridar i va exclamar, diu, no pot ser, no veus que estem al museu? Llavors, el Joan sempre posa aquest exemple de dir aquest espai d'autoritat, aquest espai de veredicció, aquest espai de verificació, que també ha sortit en les vostres intervencions. Això ens presenta una idea ja d'entrada interessant, que diguem hi ha uns espais, uns entorns, uns codis, uns formats que diem d'autoritat i que estan allà per determinar d'una manera autoritzada què és veritat i què no.
I clar, en el museu les coses jo crec que es compliquen bastant fora. Ara no tenim temps de discutir, diguem, les terminologies que hem emprat, no? Però es compliquen bastant ja fora i dins del museu encara més. Per exemple, no és el mateix la mentida que la falsedat. La mentida és quan diem una cosa sabent que és mentida. La falsedat és molt diferent, perquè molt sovint la falsedat també pot ser producte de la mentida. Per exemple, ho he explicat, no? Com una mentida que es difon a través de les xarxes doncs, pot acabar sent creguda per la gent i, per tant, donar per bo allò que sent o que llegeix. Però també passa molt sovint que la falsedat és més aviat un entorn cultural. És a dir, moltes coses que diem cada dia, només cal que penseu el que diem avui o tal, les diem sense saber que són mentida. I, en canvi, no són reals. Per tant, entrem en un terreny una mica més no sé com explicar-ho, més estrany, no? I, de fet, la bona part de la història de la cultura, i amb això jo crec que és important tenir-ho present, la cultura no ha estat moguda per la veritat, més aviat ha estat moguda per les falsedats. És a dir, s'han passat temps i temps i temps la gent pensant que el món era pla, fins que algú els va dir no és pla. O ens hem passat milers de temps pensant que, què sé jo, no sé, que el sexe és biològic, quan de cop i volta veiem que és cultural i que pot ser, diguem, també matisable en mil coses. Per tant, avui coses que diem, segurament d'aquí 20 anys o 30 anys direm, hòstia, com podia jo pensar allò, no? Per tant, això també ja es fa una mica complicat. La falsedat no és exactament la mentida. Després tenim la ficció, que la ficció és aquest terreny on tot sembla veritat a través d'uns espais de versemblança, d'uns codis que semblen de debò, i en canvi quan llegim una novel·la o veiem una pel·lícula o anem a veure una exposició, doncs la cosa també es complica perquè molt sovint creiem que aquell relat és versemblant, però en canvi sabem que no pertany a la realitat. No m'agrada dir fantasia, m'agrada més la versemblança, seguint una mica aquesta idea, que això també té a veure molt amb el museu, allò que deia Poe, que deia Baudelaire, que la imaginació és la facultat de revelar la relació oculta de les coses. I molt sovint crec que quan parlem d'aquests temes, en bona mesura, haurem d'entendre quina imaginació posem damunt de la taula per entendre aquestes complicacions que els règims de credibilitat i de veritat ens donen. Dit això, clar, si pensem quins són aquests espais d'autoritat, ara m'enrotllaré amb això, tot i que podria enrotllar una hora perquè és guapíssim, però m'encanta veure, per exemple, com els especialistes sobre els règims de veritat han anat destriant una mica com anava tot. Els grecs, que es feien la mateixa pregunta, deien, hòstia, com ho fa? I com ho sabem si algú diu la veritat o no? I es van inventar una cosa al·lucinant, que és aixecar la mà i dir, digo la verdad, soy la verdad y nada más la verdad. I tothom va dir, bueno, pues ja està. I llavors tothom va quedar molt content fins que els romans van dir, bueno, potser això no és exacte perquè la gent, doncs, en fi, i llavors van dir, i si torturem a la gent? Si torturem a la gent en un judici, dirà la veritat. I tothom, quina bona idea. I tothom va torturar tothom. Llavors van descobrir que no, que clar, la gent diu allò que el torturador vol sentir, per tant no funcionava. Van venir els cristians i van dir, hòstia, la confessió, quina bona idea, davant de Déu, tu solet, i ja dius tot el que s'espera. No va funcionar i així s'han anat construint règims de credibilitat que establien allò que l'autoritat fixava com real o no real, o fictici, o mentida o veritat. Jo crec que avui, per exemple, han sortit algunes coses. La Simona proposava aquests nous mètodes o aquests dispositius, per dir-ho així, de verificació, que en el fons també es posarien a la cua de tots aquests sistemes que hem anat creant les societats. En el segle XIX, sobretot, el més rellevant va ser la creació d'un sistema concret de verificació, i aquí entra el museu, on l'acadèmia era el lloc on es deia la veritat, l'hospital era el lloc on es definia que era saludable i que no, les presons eren el lloc on se sabia que la gent quedaria corregida i el museu era el lloc on, diguem, establir uns criteris concrets d'autoritat sobre el patrimoni. Què és patrimoni, què és arxivable, què és memòria, què és història i què queda als marges. És ben interessant que avui dia la història, la gent que us dediqueu i que ens dediquem al tema dels museus i el patrimoni, estem, de fet, desfent gairebé tot l'argumentari i tot el relat que s'ha anat construint al costat del patrimoni. Jo crec que això és rellevant. Per tant, jo crec que aquí ens trobem, i és una pregunta, ja deriva una mica a això, no? Clar, el museu se suposa que és un lloc molt raro, estem d'acord? Molt raro, un museu. És un lloc on anem a disfrutar de la llibertat damunt de la realitat. I per això, d'alguna manera, ja coincidiríem coses que heu dit. Molta gent mira les xarxes, les utilitza,
més aviat en un nom de la pròpia llibertat subjectiva, de dir, bueno, és el que penso i, per tant, aquesta privatització de la veritat, i d'alguna manera el museu seria com el lloc natural, perquè també és aquesta cosa que ens han dit, que en realitat tu vas al museu a privatitzar el teu gust, és a dir, vas allà i t'agradarà o no t'agradarà, i per tant no hi haurà més debat. Llavors el museu jo crec que emmiralla en bona mesura aquests debats que proposeu. La pregunta és fins a quin punt des del museu es pot articular mètodes o dispositius per intentar, no sé si educar, si fer pedagogia, quan de fet el propi museu és una màquina fenomenal de fer fake news. El propi de patrimoni. Per cert, ha hagut un comentari, ja l'avanço, de la Maria Ocaña, del Museu Arqueològic de l'Esquerda, cosa que també crec que una persona també ha vingut a comentar-t'ho, jo també ho tenia al cap, que és ella deia que la catedral no és gòtica, sí, ja he vist que un company també, sí, també ho ha dit. Sí, jo també tenia al cap de comentar-ho. La façana. La façana, efectivament. La façana és un invent perquè, clar, és molt interessant la història perquè van anar a París, a Roma, a Praga, hòstia, tothom té acabat tot, d'aquí hem d'acabar també el nostre. Llavors, el barri gòtic no és que no sigui gòtic, sinó que està editat. Està editat, diguem, perquè la cosa et faci més patxoca. És un deepfake. El papa és Sí, el papa. exacte, sí, efectivament. El papa és el papa, però potser no porta aquest plat. Llavors, la idea de patrimoni és essencial, perquè la idea de patrimoni jo crec que és la font més important de falsedats que tenim. És a dir, ara no entrarem, Marcel Détienne, Eric Hobsbawm, moltíssima gent ha parlat sobre com construïm les tradicions. Les tradicions són ja per naturalesa falses. No posarem exemples, però en bona mesura allò que construïm com nacionals són invents del segle XIX que se van construir per fer rotllos nacionals, no només aquí, a tot arreu. I quan parlem, per exemple, del carrer del Bisbe, parlant de barri gòtic, sabeu el carrer aquell que hi ha entre la Generalitat i l'edifici al costat, que hi ha un pont amb una calavera que tothom fa les fotos i tal, allò clar és dels anys 20-30, no és gòtic. Si mirem 1000 coses, jo crec que la idea de patrimoni justament és aquesta idea a través de la qual es va construir els relats nacionals, els relats, diguem, del que som, d'identitaris i tal. Per tant, ja el museu ens provoca, primer, és el lloc on ve perquè la gestió és opaca, bé perquè bona part de les col·leccions tenen un origen colonial i no ens ho diuen. Espanya és dels països realment menys avançats en aquest sentit. Realment vas als museus i encara no et diuen els orígens de cada peça. Els concursos de direcció són absolutament opacs, s'estan saltant els codis de bones pràctiques obertament, per tant tampoc sabem realment quins són els procediments. Molt sovint la pròpia idea de fer activisme fake, per exemple, als museus no els interessa gens, per no dir res de res. Les propietats dels museus i de les col·leccions són molt opaques. A Barcelona, concretament, molta gent no sap que molts museus, tot i que l'edifici és públic, les col·leccions són privades. Per tant, ja són màquines d'alguna manera d'això. Clar, la primera qüestió seria, us pregunto així enllaçant la babalà, seria, diguem, si el museu justament està en principi una mica mancat d'autoritat històrica, seria el lloc, us imagineu que sigui possible que esdevingui un lloc on es fa pedagogia sobre la pròpia idea de veritat, la capacitat d'una ciutadania que busqui la veritat, quan precisament als museus jo diria que és un espai on el que fem és posar en solfa els sistemes d'autoritat, en bona mesura. Com es pot menjar això? Bé, si voleu començo jo. A veure, jo de museus he sigut visitant i per tant no he treballat mai la teoria de museística ni res d'això. Mira, l'Harari, que és aquest historiador que ha escrit Homo Deus, Homo Sapiens, i que s'ha convertit en un pensador influent actualment, ell explica que les ficcions, les mentides, són relats que l'espècie humana s'ha construït per poder ser l'espècie hegemònica del planeta. No som més forts que molts animals ni per tant hauríem de ser per la força o per l'habilitat l'espècie que dominés el planeta. Però en canvi ho som perquè som capaços de cooperar a gran escala
al voltant d'un relat que ens construïm, i això ell explica que són les ficcions des de les nacions, des dels diners, des de la Carta dels Drets Humans, des de les religions. Tots aquests relats que ens construïm, que són ficticis, ens ajuden a poder cooperar a gran escala arreu de tot el planeta sense necessitat de coincidir ni en el mateix espai ni en el mateix moment, i això ens fa que siguem, diguéssim, predominants. Per tant, les ficcions són necessàries i han sigut sempre necessàries per construir, diguéssim, una cooperació entre humans. Els espais museístics, els museus, al meu entendre, i potser m'equivoco, però tenen el poder, diguéssim, de construir un relat, perquè emmagatzemen una part de la història, li construeixen un relat, pot ser més fictici o menys fictici, però és un relat que acaba sent adoptat o acceptat per una comunitat que l'ajuda, diguéssim, a tenir un sentiment de pertinença, a tenir un sentiment de grup, i això ajuda a aquesta cooperació, diguéssim, entre homes. I després té un altre poder, que és el poder de la reflexió. És a dir, tu també pots anar a un museu que et presentin una exposició que et faci pensar o que et faci reflexionar sobre qualsevol àmbit. Però ja que parlem de la falsedat i de la veritat del relat, també et pot presentar, com deies, aquesta exposició al Museu Zoològic de que tot sigui fals, i allò et porti a reflexionar sobre si la falsedat té poder o no té poder i quina incidència pot tenir en nosaltres. Ara tenim un debat que em sembla molt interessant fora dels museus, que és: hi ha un llibre que s'ha començat a comercialitzar ara a Espanya, que porta uns mesos ja comercialitzant-se fora d'Espanya i que ha creat molta tendència de pensament. És un llibre que ha escrit un filòsof xinès que es diu Hipnocràcia, el llibre, no ell. Té una tesi en la que analitza com aquesta quantitat d'inputs informatius que generen polítiques com les de Trump i Musk als Estats Units genera una sobresaturació que ens deixa en un estat hipnòtic que permet, diguéssim, anar introduint qualsevol tipus d'acció que en un altre context ens faria reflexionar, aturar-nos i dir: escolta'm, això que estem activant ara amb aquesta rapidesa i amb aquesta suposada validesa, potser això ens hauríem de pensar una miqueta més. La polèmica i la reflexió d'aquest llibre és que està venut com si fos obra d'un filòsof xinès, però resulta que no existeix aquest filòsof xinès, se l'han inventat. Li han construït una biografia, li han construït una pàgina web, però aquest senyor no existeix. És ningú. Aquest llibre és obra d'un pensador francès, crec recordar, que dialogant amb una intel·ligència artificial ha fet aquest llibre. Clar, resulta que les tesis que hi ha al llibre són molt vàlides o molt interessants d'adoptar-les en la conversa pública. Hi ha molts pensadors que han dit: si les tesis són bones, què més dona? Si les ha escrit algú dialogant amb una intel·ligència artificial o no l'ha escrit un pensador, sigui xinès o sigui de la nacionalitat que sigui. Clar, és un debat molt interessant perquè al final estàs intentant colar com a missatge de pensament humà una cosa que ha pensat una intel·ligència artificial alimentada o esperonada per una intel·ligència humana, però en canvi no estàs dient que ho has fet així. I si ho estiguessis dient que ho has fet així, tindria tanta acceptació. Crec que és un espai de reflexió interessant. El llibre se segueix comercialitzant, sorprenentment, és a dir, que l'escàndol no l'ha fet retirar, però més enllà del contingut que hi podem accedir i el podem llegir i ens pot fer reflexionar, és també pensar en dir quina importància té el fet o quina necessitat tenia l'autor en aquest cas d'inventar-se una figura que en literatura el pseudònim ha existit sempre, que això ja és una cosa, però que mai, diguéssim, ha sigut, diguéssim, capaços de dir. Per tant, el museu, en aquest espai de reflexió, crec que és interessant que pugui plantejar aquestes coses més provocadores que al final fan que la gent no només vagi a veure allò que ha de ser memòria o que s'ha de dir que ha de ser memòria, sinó també allò que és més
que està més a l'avantguarda i que ens ajuda una miqueta a construir un pensament sobre el present i el futur. Molt ràpidament. Jo crec que aquest senyor simplement ha fet un exercici de màrqueting i s'ha adonat que avui dia les institucions et paguen més i millor i et conviden més i millor si parles malament d'internet. I doncs si parles malament d'internet i dius que... Perquè el tema de la infoxicació era també quan a la invenció dels llibres el poder en un moment s'ha adonat que com tenia que tenir un llistat de llibres prohibit i no podia llegir-los tots, començat a dir ui, perill, hi ha massa informació, massa per qui? Per ell perquè no la podia llegir. O sigui, em refereixo, tenim una sensació d'excés d'informació, no? Però això tampoc és nou d'ara. Ja es deies de llibres i fins i tot Plató ho explica en un dels seus diàlegs sobre l'escriptura. Per la qual cosa aquesta idea que la tecnologia ens supera i doncs no la podem controlar, que l'encanta el poder, perquè si nosaltres no podem controlar, qui controla? Pues cae por su propio peso. I doncs jo no crec que aquest llibre concretament, o sigui, està fet amb intencionalitat, fet amb ChatGPT amb intencionalitat, com ho fem tots aquí a la sala, que fem el que hem de fer amb ChatGPT amb intencionalitat, però no li diria que l'autoria sigui d'una màquina. Però parlant dels museus, jo de museu l'única cosa que sé, per la qual cosa us deixo la pregunta a vosaltres, jo al museu he caigut a la marmita de petita, tinc records del meu pare i la meva mare només en museus, no recordo veure-los en cap altre entorn, per la qual cosa jo com a usuària tinc una cultura de poder més o menys distingir el que jo demano a totes les institucions. O sigui, traçabilitat de la font, el que m'estàs dient el vull poder verificar, vull veure per què m'ho dius, transparència de qui la financia, o sigui, el discurs que s'està fent aquí, a qui li aporta, és de veritat per interès general o hi ha altres interessos, i és això el que demano. O sigui, a mi els museus jo penso que són encara que són uns llocs molt bonics, com a les biblioteques, que són coses que encara que jo defenso molt el digital i soc molt perquè el digital tot el que hi fem està bé, però que també hi ha aquests llocs de materialitat o de recorreguts i fins i tot de viatges que ens permet fer uns viatges que si no podríem fer, però demano el que demano a totes les institucions. Transparència, traçabilitat i contrast verificable de la informació. Jo crec que tots estaríem d'acord en pensar que realment els museus són una forma enorme de vertebrar identitat. En bona mesura van ser inventats per això. El primer gran museu, el Louvre, era a veure com podem inventar un republicanisme, una ciutadania francesa i tal. Però al mateix temps, jo diria que així en general hi haurien com dues formes, perdoneu el fet de reduir-ho tant, però potser hi haurien dues formes bàsicament de producció. La primera és aquella que davant del fred dona una flaçada i aquella que davant del fred es demana per què fa fred. Llavors aquí els museus tradicionalment ens han ensenyat més aviat, no encara els tenim, però que ens diuen tot és molt complicat, llavors creem fantasies com per donar-nos escalfor. I és poc sovint, no sovinteja gaire el fet de veure produccions museístiques que justament el que fan és per què fa fred, quines són les condicions a través de les quals hem creat aquesta situació anòmala d'una societat, una cultura, una indústria, una empresa, una governabilitat tan malament, tan fatal com la que tenim. Jo crec que això és rellevant, però al mateix temps també el museu és partícip de coses que són molt poderoses, com per exemple, si jo us dic ara mateix quina cara té Cervantes, tothom segur, no cal ni que mireu, tothom tenim la mateixa cara, que és el famós quadre pintat per José Albiol en 1916. Velázquez el va pintar una persona, però el quadre es va cremar en 1640. Llavors, de cop i volta t'adones que una falsificació, una falsedat, qualque llibre que tu comentaves, té un poder de convocar una forma, un entorn concret de pensament que jo crec que tampoc podem abandonar. No podem dir senzillament és fals, sinó que és capaç d'articular una sèrie de coses que hi són. Jo crec que el museu en aquest sentit sí que és molt potent. La possibilitat que el museu sigui capaç
d'una cosa esquizofrènica. Per una banda, deixar de banda el seu poder d'autoritat i, per una altra banda, intentar entendre com funciona l'autoritat. No sé si m'explico. Llavors, aquí jo molt sovint em pregunto què els hi demanem als responsables dels museus. Que cobrin el museu perquè entri la vida social realment en l'espai i deixar de banda aquest règim d'autoritat que té el museu. I per una altra banda, si fem això, no implicaria que de cop i volta el museu esdevé una xarxa social on tothom pot dir la seva i per tant caiem en el parany que vosaltres comentàveu, jo crec que molt intel·ligentment, que la guerra que ens estan fent és pensar que efectivament no existeix la veritat. No seria una mica això? Passaria això? Bueno, és que tot depèn de l'objectiu que tingui el museu. És a dir, en totes les dictadures del món hi ha museus on atesoren tota la història suposada d'aquella dictadura. Totes les obres, construccions, és igual, tu vas a Corea del Nord i segons la seva creença, qui va crear la dinastia que ara governa Corea del Nord va escriure les obres completes que té 100 volums. Clar, jo crec que són 100 volums, és una quantitat tan gran que ningú llegirà la vida i que, per tant, creurem que aquell home va escriure tot allò, que allà és on estan les essències, diguéssim, del que ha de ser el seu règim. Clar, si el museu respon a aquesta voluntat diguéssim, construir aquest relat ficcionat o fictici al voltant d'un credo, d'una creença, està al servei d'això. L'altre és com acceptem coses falsàries o falses com a reals perquè ajuden a explicar la realitat. Deies el quadre de Cervantes. Et posaré un exemple més contemporani. Quan la pandèmia del coronavirus va haver-hi un partit polític que va utilitzar una imatge de la Gran Via de Madrid buida, la va manipular, li va posar tot de taüts a la Gran Via amb la bandera d'Espanya i va difondre aquella notícia com si fos real. L'autor de la fotografia va dir que estava manipulada i va demanar que la retiressin. Va haver-hi a xarxes socials una pressió per dir-li a aquest partit polític que aquella imatge era falsa. El que va fer el partit polític va dir: jo no retiraré aquesta imatge per dues raons. Primera, perquè no l'he manipulada jo, va dir, per tant, l'ha manipulat algú altre, que jo li he demanat o se la va trobar així. I dos, no la penso retirar perquè per nosaltres és una manera molt gràfica d'il·lustrar el que està passant. Aleshores, utilitzem una cosa que està creada artificialment per il·lustrar una suposada veritat que tu vols dir. Per tant, estem creant un llenguatge fals que pretén dir-nos el que està passant de veritat. És una miqueta pervers, però els museus poden entrar en aquest joc, clar. Poden dir-ho o no dir-ho. Si el museu és simplement un lloc on es crea aquest relat en funció d'uns interessos de poder, no ho dirà. Si el museu vol ser un espai de reflexió on la gent pugui entrar i pensar pel seu propi compte i composar-se una imatge en funció dels inputs que el museu li genera o li provoca, doncs és probable que ho digui i digui: escolteu, estem fent aquest joc de dualitat entre la falsedat i la veritat perquè sigueu conscients del poder que té tots dos àmbits. Jo no puc dir res sobre museus perquè no sé què s'ha de fer en un museu. Puc dir només que aquest partit polític, si hi hagués una regulació que obligués a la verificació, se li aplicaria una multa de $500.000 i la foto desapareixeria, com per 1.000 euros a menys. Però jo la veritat que això no puc... Jo sé que jo vinc de l'àmbit de l'art i soc bastant crítica més que l'aspecte de la memòria del museu, que per mi jo tinc una relació com a usuària molt que he après molt i com un lloc molt d'aprenentatge apreciat. On soc més crítica és en el temple que li creem als artistes com a més d'aquesta part que jo crec que aquí també hi ha d'haver-hi responsabilitat respecte amb l'exterior, amb la realitat. Però jo no puc dir que s'hauria de fer en un museu, no m'hi veig.
Permeteu baixar... Anem als dungeons, anem al sòtan, no? A complicar una mica i posar-ho fosc, no? Una part enorme, una part important, diguem, de la producció artística, precisament, ha estat la producció de fakes. És a dir, desenvolupes una acció aparentment, diguem, real, no? En un espai concret, i llavors esperes la diferència de la mentida i el fake és que la mentida vols que perduri. Quan fas un fake hi ha un moment determinat que dius «Ei, que tot això m'ho he inventat», no? I de volta salten totes les espurnes i tothom es veu reflectit, diu «Meu, com he pogut creure això?» I és una mica revelar les condicions, el règim de credibilitat, les condicions de veridicció. Això ha estat una pràctica fenomenal. Tu, Simón, ensenyaves aquell document del rei que deia «Ei, que m'estan parlant malament de mi», però tenim a Jonathan Swift, que en 1762 va escriure un text fenomenal que diuen «Si el gobierno británico nos está engañando, el pueblo británico tiene derecho a engañar al gobierno». I va inventar una forma, que encara continua avui, d'una militància i un activisme en el sentit de dir hòstia, doncs quanta gent, per exemple, una cosa molt coneguda, la gent que es fa passar per qui no és i fa una trucada telefònica a un polític i llavors l'altre s'ho creu i diu barbaritat, bueno, que no són barbaritats, perquè clar, està dient allò que realment vol dir. I de volta el gran escàndol i tal. Jo crec que és una pràctica que en bona mesura alguns museus han encoratjat, han tirat endavant, però al mateix temps també, llavors la pregunta és i quin és el llindar entre allò que pensem que pot ser una pràctica política sana, una pràctica política activista, justament per revelar com ens enganyen, i per una altra banda, això que t'ho explicaves fa un moment, d'aquesta voluntat clarament d'enganyar, m'entens? Això és complex. D'alguna manera el museu és aquest món, el llindar raro, no? Sí, estic d'acord, però hem de tenir en compte una cosa. Els que desinformen de forma intencionada mai diran que desinformen. O sigui, mai faran l'exercici de dir això que jo he publicat, que jo he dit, que jo he difós, que jo he defensat, és mentida, o és una fake news, o és un relat interessat perquè em convé. Mai ho fan. Sempre és sortida, fugida endavant, i sempre és enrocar-se amb aquella ideologia, amb aquell pensament, i cada vegada fer-la més grossa. Els qui fan ús, diguéssim, de la mentida per fer un exercici de reflexió o fer-li veure a la gent com de fàcil podem ser manipulats, sempre ho diuen, sempre surten i diuen he fet aquest exercici. O sigui, el Jordi Évole, quan va fer aquell documental del rei i el 23F i tal, ostres, la gent se'l va anar menjant, se'l va anar empassant i al final surt i diu bé, tot això que heu vist és una invenció que hem tingut nosaltres, Clar, utilitza tots els mateixos mecanismes que utilitza qui desinforma de forma intencionada i voluntària. És a dir, és capaç de crear una cosa que sembli versemblant, de donar-li una trama de facticitat que l'ajudi a fer-lo creïble, busca persones influents o respectades que li donguin, diguem-ne, bombo i platereta a la mateixa informació, perquè potser jo no tinc credibilitat per tu, però potser ella sí. I si ella diu el mateix que dic jo, a mi no em creuràs, però amb ella la creuràs. O creuràs a la teva germana o no sé què, que et comparteix no sé què per xarxes socials. I al final, això és el que aconsegueix la desinformació, que és arribar a la gent des de diversos camins. Ara, qui desinforma de forma intencionada, des de partits polítics, des de persones influencers, des de qualsevol persona que difongui desinformació de forma intencionada, mai dirà que desinforma, sinó sempre dirà que la seva desinformació és la veritat. Aquesta distinció entre la mentida i la falsedat, no? Exacte. Qui faci l'exercici per fer-nos pensar que podem ser manipulables d'aquesta forma és un exercici artístic que al final sempre dirà ei, que això que t'he explicat és una mentida i ho he fet per fer aquest exercici amb tu. I això, estic totalment d'acord, i això és un del gran tema, perquè si fixeu, per exemple, al Mundo Today, quan algú comparteix el Mundo Today sense adonar-se que és una notícia satírica, etc. Però si us fixeu, com diu el Marc, i es feia molt durant el 15M de fer-te un compte amb el nom del polític per poder fer crítica al polític, i aquesta és per mi una acció, o sigui, és part de la sàtira, la paròdia, etc. Són part absolutament a defensar de la llibertat d'expressió, però si us fixeu, això sí que s'ha pogut solucionar, perquè era el bufó, la gent, el bufó, el petit, que
que fa broma sobre l'ell, i això ja veieu que si tu fas una compte en Twitter o en xarxes socials agafant el nom d'algú altre, has de posar paròdia, etc., perquè si no, aquí sí que la llei arriba immediatament i ets penalitzat. Per la qual cosa, si es pot regular una cosa així que realment és de base i és molt important que tenim com a forma de llibertat d'expressió i també de resistència i de contrainformació, segurament es pot fer a l'inrevés, aplicar les etiquetes a informació no verificada a tots els partits polítics, etc. Fixa't que hi ha molta desinformació que circula a xarxes que es difon com si l'hagués donat un mitjà de comunicació, La Vanguardia, El País, la CNN, qualsevol copien la seva aparença i aleshores difonen una desinformació com si l'hagués publicat aquest mitjà de comunicació. Els que difonen la desinformació mai surten a dir que han suplantat la identitat d'aquest altre mitjà per difondre aquesta desinformació. I qui ha de sortir a dir que aquella informació no és seva és el mitjà, diguéssim, que no ha fet res, sinó que... Però clar, veu que hi ha una desinformació que s'està viralitzant amb el seu, diguéssim, nom i que evidentment li fa mal a la seva reputació i a la seva imatge, i ha de sortir a dir La Vanguardia o el mitjà que sigui no ha publicat mai aquesta informació. Per tant, és l'atacat en aquest cas qui ha de sortir a fer el desmentit. Però l'atacant mai, sempre és agressiu, sempre... Però l'atacat fins i tot tampoc ho fa. Nosaltres mateixos, jo i altra gent, hem colat documentals falsos a televisions i quan desvetei que això ens ho hem inventat i ho heu publicat, mai sentiràs una disculpa ni una retracció de dir ei, hòstia, no hem complert, diguem, com a periodistes. Vull dir que això és complex, tot això. En tot cas, només dir que obrim, que ja està obert el debat a les preguntes que vulgueu fer. A sala, no sé si hi ha algú que vulgui dir alguna cosa. Una persona, veig aquí una mà. No sé si es pot... Tenim també una pregunteta molt tècnica al Marc, però fem després de la pregunta. T'han fet una pregunta així com molt tècnica. Ara ho dic. Hola, bon dia. Soc la Mireia Forestier del Museu de Gavà. Us volia comentar, escoltant-vos, que m'està semblant molt interessant les aportacions que esteu fent, divergeixo una mica la definició que heu fet dels museus. Penso que des dels museus locals no em sento gens identificada amb aquesta descripció. Us volia comentar que tenim una relació molt forta i molt directa amb l'usuari i que justament la intentem treballar des del pensament crític, des del diàleg i no mai des del discurs unilateral, sobretot a través de les activitats, però em sembla que també a través de les exposicions, les temporals i demés. Llavors, el que tinc la sensació, escoltant-vos, és que els museus locals ens acabarem menjant la imatge pública que sobre aquest tema acabin agafant aquests museus grans o nacionals. És que no sé ben bé de quin tipus de museu esteu parlant, la veritat. No m'hi sento identificada, en qualsevol cas. Llavors, sí demanar-vos, perquè m'interessa molt aquesta visió, per una pregunta, intentar-ho baixar de nou als museus locals i preguntar-vos, pensem, imaginem, què podem fer nosaltres per ajudar l'usuari que tenim, aquest usuari que és un usuari diari, amb una relació, com deia, molt estreta, què podem fer a través de les nostres accions justament per lluitar contra les fake news i ja de pas, a mi personalment, és la meva opinió, m'agradaria posicionar-me també com a garant no d'aquesta varietat absoluta, evidentment, però treballem, penseu, des del procediment científic, amb la qual cosa sí que m'agradaria saber com puc contribuir a que no es distorsioni aquesta imatge o com podem ajudar, com deia, l'usuari en aquest tema que, com heu ben explicat, és molt greu. Merci. Jo no ho sé, però jo crec que estic d'acord que ja ho esteu fent, no ho sé. Això jo dic, soc totalment usuària, però és veritat que, almenys últimament, en els museus jo el que veig és que hi ha una intenció d'explicar bé l'origen de les... O sigui, que hi ha... El que a mi m'agrada és que m'ajuden a entrenar-me a fer un exercici de verificació, o sigui, que em dona totes les eines per poder, del que ara no recordo recentment, per fer un exemple més concret, però últimament jo veig que
que aquesta necessitat és bastant assolida. No sabria dir com fer-ho millor, però que en tot cas el que sí s'agraeix és poder ser partícip de l'esforç de verificació que ja heu fet els garants o el que esteu fent la feina de recopilar i fer públic i fer arribar aquesta informació. M'encantaria ajudar-te, m'encantaria tenir una solució, una proposta al que preguntes. El museu, com qualsevol, segons com ho veig jo, el museu com qualsevol lloc on hi ha un usuari que hi diposita, diguéssim, una esperança o una confiança, és molt important que la relació que s'estableixi des de la institució, en aquest cas des del museu, cap a l'usuari sigui honesta. El pitjor que li pot passar és que la promesa del museu sigui una i l'experiència sigui una altra. Quan això és dissonant, diguéssim que els ponts de confiança es trenquen. La desinformació fa això, promet unes coses, és a dir, promet una veritat que en veritat no és. Per tant, hi ha gent que s'aferra a allò i d'aquí no surt. Però hi ha gent que, quan es trenca aquest pont, és molt difícil restablir de nou una promesa de confiança. Per tant, com a espai, promet a l'usuari allò que viurà. Si li promet un espai de reflexió amb una exposició, que tingui clar que va a un espai de reflexió en aquella exposició. Si va a una exposició o a un recorregut històric d'aprenentatge o d'acumulació, diguéssim, de sapiència sobre el present o sobre el passat, que sàpiga que va allò i que realment el que trobi allà sigui informació verificada, com apunta la Simona, perquè jo al final no tinc ni idea de la història de no sé què d'aquella localitat durant el segle XVIII i vaig allà i hi ha tota una exposició que m'explica com era, però m'ho explica amb informació verificada, per tant, hi diposito la meva confiança i surto amb una coneixença, perquè aquesta és la promesa que m'ha fet. Clar, si vaig allà, veig una informació que després m'entretinc perquè m'ha interessat molt i busco informació que posa en dubte allò que m'ha dit el museu, i dius, hòstia, doncs aleshores no era tan confiable, diguéssim, aquesta experiència. I aquí és, diguéssim, on la relació de confiança que ja crec que s'ha d'establir amb l'usuari, diguéssim, amb el consumidor, si es trenca, la cosa està més fumuda. Jo, si em permeteu, també intervindré. Jo crec que la recança que has posat damunt de la taula és molt rellevant. Per una altra banda, evidentment, cal distingir els museus, cal distingir també el seu arrelament, la seva projecció, la seva propietat, totalment d'acord. I després un segon aspecte molt capital és la paraula que has utilitzat, que és cientifisme, o cientifista, o científic. Jo crec que una cosa que passa molt als museus petits és que han esdevingut uns espais que han hagut d'assumir tota una sèrie de funcions que abans estaven en un altre lloc. De cop i volta són espais on, en bona mesura, quan pensem de cultura, semblen coses que estan tancades en les vitrines i semblen abandonades de la seva vida social. I aquesta vida social que avui dia està realment a la intempèrie, jo crec que en els centres petits, en els museus petits, és el lloc on molta gent troba l'espai on debatre, on obrir qüestions, on obrir preguntes més que respostes. El problema dels museus és que ens han donat durant molt de temps respostes a preguntes que ja hem oblidat. I jo crec que retornar a la pregunta, quines preguntes són les interessants, entenc que la vostra agència, el vostre paper, és capital. No passa tant amb els museus grans que han de gestionar unes memòries que considerem identitàries. I és difícil. Jo mai oblidaré quan vaig anar la primera vegada al Museu d'Història d'Estocolm. A l'entrada, un enorme cartell em diu aquí vostè no veurà en absolut la història dels vikings i dels suecs, sinó de la gent que viu a Suècia. Hòstia, molt impressionant. Encara estic esperant que el Museu d'Amèrica digui una cosa així. Quan fa 10 anys, en un debat, la directora del Museu d'Amèrica, quan una persona li va dir, escolteu, com és possible que encara tingueu aquesta memòria colonial bestial al museu? I va dir una cosa que encara grinyola, quan va dir, és que allò era Espanya. Vull dir que encara, m'enteneu, no s'ha fet aquest canvi sobre com es van construint els models identitaris. I la segona part important, i això a mi em sembla superrellevant, la majoria de la gent, no dic la gent en general, sinó la gent que pensa als museus, els periodistes que pensen als museus, els informatius que parlen dels museus, no s'adonen que allà es fa recerca. És recerca el que es fa.
en la majoria dels museus. Pot ser recerca molt propera a la ciència, recerca científica, però pot ser recerca social, que és igualment ciència, ciències socials, antropologia, sociologia, digue-li com vulguis. I això molt sovint no queda clar. La qüestió és com es transmet aquesta recerca en formats que d'alguna manera abandonin aquesta mena de temple autoritzat, diguem, dels formats científics. Per exemple, una de les coses que nosaltres hem lluitat molt als museus és, sisplau, la cartel·la ha de ser més gran que l'objecte. És que és així. Per què les cartel·les estan per sota? Ara faré una broma, però no és tan broma. Per què les cartel·les estan per sota dels quadres? Perquè es van inventar així es van fer al segle XIX perquè la gent tingués un protocol corporal d'ajupir-se i de venerar i de crear uns protocols i uns rites als museus. Vull dir, jo encara no entenc, per exemple, quan vaig a tragar, quan vaig al Manac o quan vaig a altres museus, unes obres que fan 6 metres i unes cartel·les que fan 6 paraules. És a dir, aquí m'han d'explicar moltes coses. Walter Benjamin tenia aquesta magnífica idea, deia, una fotografia sense peu de foto és feixista. Llavors, molt sovint, no diré que siguin feixistes aquests quadres, però ni els quadres ni la voluntat del museu, sinó que crec que en aquest sentit sí que hi ha aquesta responsabilitat de realment embolcallar molt millor el context en el qual un producte ha vingut o s'ha creat o la discussió en la que s'ha fet. En aquest cas entenc que la possibilitat dels museus petits és bastant més gran que no la dels grans que han de gestionar, diguem, memòries una mica incòmodes. M'he enrotllat? No, soc el moderador, no em puc enrotllar gaire jo. Allà hi ha una persona, sisplau, mira, mentrestant, mentre et passen el micro, et demanaven, Marc, la Mònica González de la Universitat Autònoma de Barcelona, del Servei de Biblioteques, et voldria demanar al ponent quina és la font d'aquestes molt interessants i preocupants estadístiques que estàs compartint. Moltes gràcies. Li passaré. Hi ha de diverses... Són baròmetres de la Unió Europea, són estudis universitaris, vull dir que li puc passar. Vull dir que m'escrigui... Li passeu? Li passeu. Li passaré, sí, sense problema, i tant, i tant. Sí, suposo que va a través dels correus de la casa, tot això. Perfecte, molt bé. Endavant. A partir del que vosaltres heu dit, m'han vingut al cap algunes idees per compartir amb els meus companys. Jo treballo al Museu d'Història de Catalunya i històricament m'he dedicat a investigar o a comparar els museus de Catalunya. Vaig fer el primer cens de museus de la província de Barcelona. Us demanaria a tots, als meus companys de museus, que a les pàgines web poguéssim saber a través de la pestanya Qui som, qui hi treballa. Una cosa tan senzilla com aquesta, a la majoria de museus del nostre país és difícil de trobar. I l'altra cosa, sobre la transparència, sobretot els grans museus han publicat la transparència de la institució. Tenen un apartat que és transparència. I allí hi aboquen tot. Però aquest tot és molt difícil d'interpretar. És a dir, un pressupost global d'un museu, si no està simplificat i aclarit, no et diu res. Per exemple, als museus locals és molt difícil aconseguir el pressupost global del museu perquè el capítol 1 normalment no hi és. I el capítol 1 és molt important. Això que demano, ho demano perquè els professionals de museus que vulguem investigar sobre la gestió de museus ho puguem fer, perquè si no és molt difícil. És a dir, si no es facilita l'accés a aquesta informació, és difícil estudiar-la. En canvi, els periodistes sí que cada vegada més, quan fan la notícia d'una inauguració d'un centre o d'un museu o d'una exposició, especifiquen el pressupost que s'hi ha destinat. És a dir, el periodisme està avançant i, en canvi, nosaltres a les pàgines web no donem tota la informació sobre la governança del nostre centre. I per acabar, us diria que jo, com a professional de museu, també trobo, i client o visitant de museu, trobo a faltar exposicions de tesis confrontades. És a dir, una exposició que a dins de l'exposició m'expliqui la visió d'uns i la visió d'uns altres.
És a dir, a mi m'agradaria veure, per exemple, una exposició a Catalunya, al meu museu, sobre l'1 d'octubre, explicada pels dos bàndols. Us diré que ara no l'explica ni un bàndol ni l'altre. I la majoria de visitants del nostre museu, sobretot estrangers, ens pregunten on s'explica i on es pot trobar això. T'han mutejat. La voldries amb informació o amb desinformació, l'exposició de tesis confrontades? Perquè podries tenir les dues versions. Sobre l'1 d'octubre, per exemple, podries tenir totes dues versions. Sí, més de dues també les podries tenir, però si vas a la catalana i l'espanyola podries tenir-la amb informació i amb desinformació, perquè tots dos bàndols van utilitzar-ne en gran mesura. Sobre la transparència, aquí, com sempre, la pregunta és a qui no li interessa la transparència. En això la Simona podrà dir més coses que jo, però al final, quan algú no és transparent en els números o en les intencions, és perquè oculta alguna cosa o no li convé que tu puguis entrar al web d'un altre museu a veure com gestiona el seu pressupost. Ara, també és cert que si tu vols establir una relació de confiança i de transparència necessites fer aquest exercici. Si no el fas, serà molt difícil que algú no hi vegi que el museu serveix a un interès que no es manifesta, sigui polític, sigui ideològic o sigui econòmic. Sí, jo no tinc res més que afegir perquè ja ho he dit abans, o sigui que necessitem transparència en general i també en aquest àmbit. I penso a més que el tema pressupostari, que el periodisme, o sigui, a mi això sempre tampoc m'agrada, no? Perquè també surten tants milions per això, no? I a mi m'agradaria tenir les partides, perquè ja seria demanar molt, no? Però estic totalment d'acord que hauríem de saber qui està governant un espai, sigui públic o sigui privat, si és obert al públic i jo penso que la part pressupostària, per exemple, hauria de ser llegible i amb partides clares, perquè és rellevant. Jo vinc del món de l'art i una de les queixes que sempre vaig fer és que quan tu demanes una subvenció, si explica que estàs pagant bé a la gent, per exemple, es veu com a un sou una mica massa per sobre de la mitjana. Ara, si dius que et compres una cortina de 6 metres d'alta de vellut i diamants, això és attrezzo, està bé, és escenografia. I per això jo penso que és important les partides per veure també les intencions de com es dirigeix el diner. I permetem una altra cosa sobre aquesta idea de tesis confrontades, que ara hi he pensat. Seria molt interessant fer-ho, però sempre ha de ser d'igual a igual. És a dir, el que no val és fer una tesi confrontada entre evidència científica i desinformació. Saps? És a dir, podem fer una exposició de tesis confrontades sobre el terraplanisme o la Terra és rodona, però estaràs d'acord amb mi que no són exactament equiparables les tesis que alimentin un credo que la ciència no recolza. Per tant, hauria d'estar en el mateix pla. O tot és desinformant o tot és basat en informació verificada, perquè si no estàs donant, diguéssim, aparador i estàs equiparant el contingut desinformador, li estàs donant la mateixa vàlua que el coneixement, i això és més perillós. Jo crec que hi ha implícit una cosa que vostè ha comentat, que és el fet que molt sovint les dades són dades que no comprarem ningú, i que els hem de convertir en formes visibles. I certament és això, molt sovint la ciència, les matemàtiques fan tot tan complex i necessitem metàfores, i aquestes metàfores també poden ser molt enganyoses. Jo fa poc vam fer una recerca sobre la corba, quina era la imatge de la Covid, la pandèmia, perdó. Quina era la principal? La corba gràfica que va governar a tothom. Però aquesta corba, que se suposa que és gairebé un calc perfecte d'unes dades precisament preses pels científics, pels metges, pels hospitals, en realitat era mig falsa, perquè eren només unes dades concretes, no unes altres que podien haver donat una informació diferent. Si haguéssim vist, per exemple, les corbes de contagi entre homes i dones,
eren bestialment diferents, no sé quina impressió hagués donat entre la població. Si haguéssim vist, per exemple, que les corbes al Raval eren 40 vegades més grans que les corbes de Sant Gervasi, no sé què hagués passat. Per tant, l'ús també d'aquestes metàfores per fer la complexitat matemàtica més accessible, a vegades també és complexa. Per tant, ens movem en terrenys sempre complexos, i ja mola. I també el museu, d'alguna manera, crec que és aquest espai on hem de fomentar la complexitat. El problema fonamentalment és que en aquesta època d'incertesa tothom busca respostes fàcils, no? I el museu, o els museus, els petits centres, etc., hem de justament mantenir ferotgement, gairebé que diria com bèl·licament, aquesta complexitat. Per cert, només no podia deixar passar-ho de dir que el millor fake que jo he vist a Catalunya en un museu era el Museu d'Història de Catalunya, quan hi havia fa molts anys aquella calavera que deia el primer català 15.000 anys abans de Crist. I cada deia, hòstia, catalans abans de 15.000 anys ja hi havia catalans. Bé, en fi, ho dic, comento com a broma, que ara ja sé que no hi és i al seu dia vam riure molt a tothom. Perdó, hi ha una coseta aquí, de la Maria Ocaña, del Museu Arqueològic de l'Esquerda. És evident que oferim un relat històric, però, com deia abans la Mireia, basat en la informació que s'obté de la recerca científica. Potser si el visitant ve d'aquí a uns anys hi haurà noves informacions, però que evidentment han de ser basades en la recerca, no en suposicions que desmenteixin per intuïcions. També tenim aquí la Gemma Martínez del Museu de Sant Cugat, que diu, literal, això de les cartel·les és un tema que seria per fer una sessió només dedicat a discutir això. Hi ha artistes que no volen cartel·les directament. Molts no en volen. Sobretot quan estan vinculats a l'art contemporani. Suposo que es refereix a que la cartel·la garanteix aquesta informació verificada. El tema de la cartel·la realment és una mica com el que heu exposat en el periodisme, que necessitem saber realment la informació que hi ha darrere, el dataset general que fa possible una imatge, etc. Un tema que també potser podríem discutir, no sé si tenim gaire temps, és molt interessant, que és el règim iconogràfic en el que vivim. Fixeu-vos que en un informe que ve d'Itàlia, que és molt rellevant, en 1995 una persona de 18 anys que entrava a la facultat tenia un domini lexicogràfic, més o menys, d'unes 2.500 paraules. Avui dia té un domini lexicogràfic d'unes 650 paraules. A Espanya m'imagino que no serà gaire diferent. En canvi, té 5 competències més adquirides. És a dir, no és que siguin més tontes, sinó que el coneixement avui dia, l'aprenentatge, va per un altre camí. No va per al món alfabètic, dit alfabètic lexicogràfic, sinó per al món iconogràfic. I jo crec que això també és rellevant, perquè en bona mesura les fake news venen sobretot a través d'una imatge. Sempre, però és molt important. I aquesta imatge té aquest valor que no té la paraula és fonamentalment metafòrica sempre. En canvi, la imatge és mimètica, és a dir, t'imagines que allò és real. I en bona mesura jo crec que en els museus això és una cosa que hem de contemplar. Els museus sobretot ensenyen imatges i crec que la responsabilitat també per desfer, per decapar, per desvetllar cap enrere, fer enginyeria inversa de les imatges, trobo que també és molt necessari. Sé que alguns museus ja ho estan fent, però, clar, no podem ensenyar un quadre i dir, a veure, ja, aquest quadre va ser fet d'una tacada. No, això té un procés previ i fins i tot podríem veure com va ser interpretat de formes molt diferents. Avui dia tenim una interpretació i potser d'aquí 20 anys l'interpretarem d'una forma molt diferent. Crec que això també és molt rellevant pensar-ho. Crec que les imatges també tenen la seva, la imatge com a imatge, té la seva importància en aquest debat. Quina hora és ja? Les 13:30. Em miren com que acabem ja? Molt bé. Si us animeu. Hola, un comentari. La Simona en algun moment ha comentat, no voldria demonitzar les xarxes socials, jo crec que presenten reptes, però presenten moltes oportunitats també d'accés a la informació, d'accés democràtic a la informació i també plataformes de participació. I això voldria portar-ho també amb el tema dels museus. Els museus també poden actuar com plataformes de garantir aquest dret a la informació i també, sobretot amb els museus, aquí vaig una mica amb la Mireia, de garantir la participació ciutadana, sobretot en museus petits, tenen aquesta capacitat, aquest poder de contactar amb la comunitat i garantir la participació ciutadana.
Són dos aspectes molt importants que crec que s'han de posar de relleu i que bé, són maneres una mica també de poder els ciutadans expressar les nostres inquietuds, les nostres pors també i plantejar nous reptes. I un comentari també com a reflexió, i és que segons dades de la ONU només un 67% de la població mundial té accés a internet. Vull dir, estem aquí debatent xarxes socials, fake news, com s'utilitzen les plataformes, les xarxes socials, però no oblidem que hi ha un terç de la població mundial que està fora d'aquest debat i que, bé, hi ha altres realitats. Simplement volia deixar constància d'això. Molt bé, no sé si cap pregunta més. No sé si podem deixar-ho aquí. Què us sembla? Doncs molt bé, moltes gràcies i moltes gràcies també als ponents avui, al Marc, a la Simona. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut i participat del debat i comentar-vos que rebreu també una enquesta d'avaluació, perquè ens interessa molt conèixer la vostra opinió, on podeu expressar les vostres observacions i també suggerir nous temes de debat per a les properes confluències. Res més, us esperem l'any vinent i que tingueu molt bona jornada. Gràcies.